Santa Eulàlia de Vilapiscina. L'església de Santa Eulàlia de Vilapiscina forma part del conjunt històric del carrer d'en Pere d'Artés. Fa més de 1000 anys que hi ha una església en aquest indret, com demostren els documents que es conserven dels anys 991 i 999 que hi fan referència. De l'edifici antic se'n va conservar la capella del Santíssim i un dels murs exteriors. També es va aprofitar la longitud de la capella medieval i es va respectar el traçat de l'antic camí de Vilapiscina que unia Sant Andreu amb Horta. Coincidint amb l'ampliació, també es va construir el pont que uneix el recinte en Can Basté. Posteriorment, també es va afegir dues obertures laterals a la que originàriament tenia el campanar. L'any 1997, l'enfonsament de la coberta de la capella del Santíssim va permetre estudiar els elements arquitectònics de l'antiga construcció preromànica. La restauració, l'any 2004, va deixar les parts primitives al descobert i va tapar les parts de l'estructura pertanyents al segle XVIII.